Si no tinc molta bateria, saps? ¿Dónde están los motores de las cadenas? Va, fora a treballar, que no tinc molta bateria. Un altre dia vinc... De blindar, va, i del xassi. Estàs supercanya, tia. Hòstia, ja veré això, manegu-me fent mal. No, tranquil. Ho faran, a veure com omplir le culler.
Ho com veig davant. Ara va... Els paràmetres estan al 35%. Sí, anem a bé. El que has d'esforçar-me. No? Els paràmetres pugen de l'emissora. Claro. I les llums i tot, les tinc a manejar. Claro. Ahir n'hi ha un tros que n'hi ha arrel ahir. Ahir va la botella. L'exhibició de l'E. Te lo mereces en Hernando. ¿Estás grabando, Eli? ¿Vale? Esperant que si no saps tocar-les... La caïra no la mereixen, no és pitjor. El què? La caïra. A veure...
els espijols. En la màquina només. Dic en la cullera, saps? En la cullera... La vaig alçar. Hola, pare. Sí, sí. A veure com la garra té. Deixa-la, deixa-la, deixa-la. Sí. Alguna fuga no, mira. Has fet massa força, Alejandro. No, tenia que fer força, força. Ara, ara, jo, jo. Tira-la, tira-la. A veure, torna, saps? Ja em meto. Ai. Tira la màquina, bolsa. Si no la màquina, no salta la gaire. Té que ser de baix. Ja està. Que guapo, tio. Mira ahí. Au. No s'ha gravat. Sí, sí que s'ha gravat. Ja està. Vale, 12 minuts.